quedarà superbonic. Llavors jo li escric amb aquesta brusa, espera que ho trobi, s'ha de dir que totes aquestes peces de roba posades en el cos d'aquelles noies tan superboniques, maniquí, que quedava preciós. Jo estava supercofoia de veure el meu poema en el cos d'aquella noia. I això ho vaig escriure abans, per això de veure el resultat final. Camines cap a mi, provocativa, dins una transparència estampada en cursiva. Els teus mugrons perfectes desafien el text. Imagino que en fregar la seda t'excites i jo, entre el públic, t'allibero del luxe i recullo amb el sexe la dansa dels teus pits. Bé, ara...